Després d'una llarga negociació, aquest és l'instant en què els diferents representants de cada sindicat i el conseller d'Educació, Martí March, han signat l'acord marc de millores sociolaborals per als propers 4 anys, un pacte que es basa en 36 punts i compromisos. De les 36 millores que recull el nou acord marc sobre mesures sociolaborals i educatives, també destaquen sobretot 3 punts: la carrera professional, la baixada de ràtios i la reducció de les hores lectives. La carrera professional docent és un nou complement que ja reben funcionaris d'altres sectors però que no tenien reconegut els docents. Valora l'exercici docent però de forma individual i el complement tindrà 3 trams. Mireu, el professorat amb 6 o més anys d'antiguitat rebrà 600 euros a l'any. Els que en tinguin 12 o més en percebran 960 i els que en tinguin 18 o més d'anys d'antiguitat rebran 1.440 euros també anuals. Ara queda negociar els criteris d'avaluació per poder rebre el complement. En altres àmbits, com per exemple el sanitari, es compta la formació, la investigació i també una avaluació. Els criteris del professorat es negociaran a la mesa sectorial, però el primer tram ja es cobrarà a partir de setembre d'enguany. Així és, l'acord inclou també una baixada progressiva de ràtios, però sempre vinculada a un pla d'infraestructures, és a dir, ampliar els centres o crear-ne de nous. D'aquí al 2027, la baixada serà d'un 10%. A primària passarà d'un màxim de 25 alumnes per aula a 22, a l'ESO de 30 a 27 i a batxillerat passaran de 35 a 31 per aula. La reducció de les hores lectives és una altra de les antigues reclamacions sindicals que s'assolirà amb aquest acord. Són les hores que el docent dediquen a la docència directa, és a dir, a fer classe dins l'aula. Però la novetat és que ara també seran considerades lectives, les tutories i les hores de suport. La resta d'hores de la jornada serviran per preparar classes, programacions o altres tasques. Aquest pacte preveu que d'aquí 2 cursos escolars el professorat de secundària faci 18 hores lectives, ara en feien 19 només de classe, i el professorat d'infantil i primària en faci 23 hores. Fins ara, en aquest cas, en feien 25. Això suposarà contractar més docents. Segons el càlcul del sindicat Estell, d'aquí a 2 anys seran necessaris 180 docents més a secundària i 480 mestres més a infantil i a primària. Com dèiem, aquest acord ha arribat després de mesos i mesos de reunions. Unes negociacions que ha seguit de prop Aina Gutiérrez. Bon dia, Aina. Quina valoració en fan les dues parts? Bon dia. Totes les parts coincideixen a qualificar aquest com un dia històric. L'acord ha arribat després de 3 mesos de feina intensa per a que finalment avui aquí al pati del Consolat els 5 sindicats presents a la mesa sectorial hagin firmat aquest segon acord marc de millores. Un acord el que han qualificat com històric i ambiciós i que preveu, com bé dèieu, 36 punts de millora. Entre les millores sociolaborals, per exemple, està la creació de la carrera professional docent que premia l'excel·lència en la feina dels docents i que no existia fins ara, només que a les comunitats de La Rioja i Astúries, però en un altre format. També reconeix millores educatives, com per exemple la baixada de les ràtios, que permetrà que en tenir manco alumnes a l'aula, el professor es pugui centrar més directament en l'alumnat. Totes les parts, però, assumeixen que aquest acord és només un punt de sortida. Queden encara molts de detalls per concretar i, sobretot, molts de reptes per assumir. Per això ja serà tasca del nou o nova consellera d'Educació. Efectivament, tot això no serà possible si finalment no tenim inversió adequada, si realment no arribam en aquest 5% que ara tenim marcat com a fita. Seguirem reivindicant aquelles coses que ara estan sense resoldre, com per exemple el fet de la insularitat. Des de UO vetllarem perquè la Conselleria d'Educació que surti de les properes eleccions de maig compleixi fil per randa els acords assumits pel govern de les Illes Balears en els docents. Jo sí crec que ens trobam davant un acord històric, un acord ambiciós, un acord signat per unanimitat. I aquest nou acord el que fa és marcar el rumbo cap a aquest camí que hem de seguir per a millorar la qualitat de l'ensenyament públic en aquestes illes. És un acord que ens mereixem com a comunitat educativa, crec que és un acord que els docents s'ho mereixen, crec que és un acord que la família s'ho mereixen, que l'alumnat s'ho mereixen i a més estic plenament que és un acord que reforça els sindicats.